En ser nomenat mossèn Joan Martí Alanis com a bisbe d'Urgell, mossèn Miquel Barberà es va fer càrrec de la direcció del centre. Foren els anys de major èxit per la residència del Sant Pau, arribant a admetre 211 interns. En aquell moment respiràvem un ambient de molta eufòria i de molta esperança de canvi en la societat i en l'Església, i afavoríem accions d'aquest tipus, com per exemple les rutes Pax Christi, que tenien tot un contingut de treballar per la pau, però també de contràries al règim franquista, com un petit signe de la creativitat que hi havia en aquell moment. Les coses realment les parlàvem i fins i tot hi ha algunes sales que les van pintar els professors dient això ho farem amb els alumnes i aquí es posaven tots i ningú mirava hores ni mirava res. I un dia el constructor et diu aquí, perquè diu aquí hi hauria d'haver una font una mica bonica. Ja li diré jo com la vull. I vaig pensar en la font de Prades i llavors li vaig dibuixar amb un paper com la volia i sí, la van fer tal qual els hi vaig dibuixar al paper i és la font que encara hi ha avui dia. I per tant, es veia una qualitat a nivell maduratiu, a nivell de pensament, a nivell de reflexió, a nivell de criteri, a nivell de responsabilitat. Això crec que va ser un dels punts més forts, almenys de l'època que jo vaig estar aquí i que vam treballar precisament amb els infants. Tu fas un pastís borratxo, no? Un pastís borratxo. I un pastís borratxo, per exemple, a un lloc on és famós pel seu moscatell, serà borratxo de moscatell. A un lloc on és famós pel seu birranci, serà borratxo de birranci. Jo sóc solidari, jo he de ser solidari, he d'educar en la solidaritat, he d'educar en la justícia, he d'educar en la llibertat, però hi he d'educar d'acord amb el licor camí més propi, que és Jesucrist. Per tant, el que ha d'impregnar els valors en els que jo vull educar és l'Evangeli, que és el que Sant Pau es va impregnar. La nova Ley General d'Educació va obligar a replantejar tot el projecte educatiu de la filial. Al curs 1972-73 es va extingir el primer de batxillerat a la secció filial, mentre ja es feien les previsions oportunes per aconseguir l'autorització per impartir l'EGB dins dels espais del complex. Eren els anys que havien agafat les regnes de la titularitat mossèn Ferran Soler, amb el suport de mossèn Joan Bassa, mossèn Joan Llort, mossèn Xavier Fort i mossèn Joan Serra. Els més importants per mi va ser el senyor Cortiella, que ell vaig tenir una entrevista, on ens vam trobar casualment, i com que ja el coneixia de feia molts anys, em va dir que estava de director pedagògic aquí al Col·legi de Sant Pau i que el Col·legi de Sant Pau feia pocs anys que havia començat, que s'havia iniciat i que si volia pertànyer a l'equip. Però, mentrestant, a mossèn Martí el van nombrar bisbe de la Seu i va marxar. Llavors jo vaig pensar, d'allà on estava, vaig pensar que el tracte potser no tindria efecte. I llavors me'l va dir ell que paraula de bisbe és paraula de bisbe i per tant s'havia de respectar. No podem oblidar també a mossèn Serra. Mossèn Serra és aquelles persones que sorprèn. Va arribar un dia aquí al menjador i en aquell temps amb la seva sotana, el senyor González, que li agradava jugar a ping-pong, el va desafiar en una partida de ping-pong. Per suposat, el mossèn Serra va començar a treure pilotes de la butxaca i li va fondre una repassada espectacular. Va començar a portar el tenis de taula. Vam anar ampliant, perquè llavors ja ens veiem cada dia, jo tenia crios del Serret i d'altres mestres a l'internat i era un intercanvi d'opinions constant i tot això, i així a poc se va anar fent la idea de fer unes colònies a l'estiu. Nosaltres allí una de les coses que teníem molt clar era que l'avorriment i el menjar, diguem-ne, eren dos factors que podien tirar a terra l'activitat. Per tant, les activitats, la seqüenciació de les activitats, ho teníem molt cuidat, perquè
que hi hagués sempre constantment una activitat que pogués satisfer els xavals, es pogués tindre, diguem-ne, distrets, a part de dependre de les coses que els hi volíem transmetre. I l'altra era la qüestió del menjar, que pensàvem, en pic un, comenci a dir, quina merda, això no val res, no m'agrada, llavors allò s'estenia i era un perill. I per això vam tindre la grandíssima sort, que això no ho podrem agrair mai, i no sé si mai ho han pogut compensar o tornar tot el que es mereixia, vam tindre de cuiners al matrimoni Valverde, el Joan Maria i la Claustre. Bé, abans he comentat que fèiem més o menys fusta, treballàvem fusta, marqueteria, els ensenyava electricitat, muntatges d'electricitat, i llavors també van haver una època que fèiem pirogravats, i els ensenyava a desenvolupar-se ells en activitats normals de coses manuals. Bé, la festa de Sant Jordi ha estat una de les festes, diguem-li, amb més empenta, junt amb els pastorets i d'altres, no? Però era tota una setmana, diguem-li, al voltant de la qual Sant Jordi, la Mare de Déu de Montserrat, tot era un pack. El que passa que, bàsicament, era una vetllada de tipus literari o musical, en la qual els alumnes de preescolar i de cicle inicial participaven sobretot fent dibuixos, contes de Sant Jordi, i a partir de cicle mitjà i cicle superior de l'antiga bàsica, i després s'hi van integrar els de l'ESO i els de BAT, se va ampliar, o sigui, es feien el concurs de redacció. Es feia per grups o per etapes, normalment se donava un títol en castellà i un en català, i un determinat dia ho fèiem en castellà i un altre en català, a tota l'aula els nens escrivien una redacció. D'aquestes 40 redaccions, que en aquell moment hi havia 40 alumnes, fins que es va reduir a 25, el professor n'escollia 4 o 5, les que ell considerava de més vàlua, més imaginació, creativitat i tal. I després se feien 2 jurats. Aquests jurats, per suposat, la redacció no anava amb el nom de l'alumne, sinó amb un pseudònim. El professor guardava el pseudònim amb el nom corresponent del nen, sense dir res als altres professors, i a més els jurats s'interposaven, o sigui, els professors de cicle mitjà feien de jurat del cicle superior i els professors de cicle superior feien de jurat de cicle mitjà. Llavors se valoraven una sèrie de punts o d'aspectes que estan precisament recollits amb un treball que vaig fer en aquell moment com a coordinador del Departament de Llengua i que vaig donar aquí a l'escola, basant-nos en una puntuació en 4 o 5 aspectes, tant en ortografia, tant en la qüestió semàntica, en vocabulari, amb estructuració de text i amb la imaginació, o sigui, la creativitat de la història. I després el teatre, clar, teatre perquè el vam treballar també bastant, i amb una dificultat afegida que jo aquí vaig aprendre una mica, perquè bé, com jo estava al cicle mitjà i allí ens distribuïem la feina a l'hora de fer les obres de teatre. I clar, hi havia el Roger, el Josep Roger, que era el decorador, no? Ell s'hi dedicava als decorats, mentre nosaltres ensejàvem aquí, o el Nicanor Manchado, perquè se'n cuidava de la música. Agafàvem cançons d'actualitat, canviàvem la lletra i les introduïem dins de les obres de teatre. Això, per exemple, ho feia el Nicanor Manchado, els ensenyava la música, les cançons. Però la primera dificultat era que no hi havia obres de teatre per a nens sols. I llavors, clar, el primer que vaig aprendre jo va ser adaptar les obres només per a nens. I clar, allò que era, per exemple, un matrimoni es convertia en un germà i una germana, no? Com aquelles pel·lícules que en temps de Franco, doncs una cosa, però les havies d'adaptar perquè si no, com no n'hi havia només per nois, era molt difícil. Sí que n'hi havia alguna només per nois, que ho tenia la Galeria Salesiana, eren els salesians de Barcelona, tenien ja obres adaptades només per nens, i només per nenes també, perquè esclar, si aquí només teníem nens, a Tarragona hi havia una sèrie de col·legis que només tenien nenes, i suposo que si volien fer teatre també els havien d'adaptar. I aquí hi havia una dificultat, 2 o 3 o 4 vegades que vaig proposar a algun nen fer un paper de nena, això no era acceptable. I jo crec que una mica al revés, potser sí que si una nena fa el paper de nen, mira encara, però un nen de nena, i més en aquell temps, ara potser ja seria una altra cosa, però en aquell temps
era inacceptable, no acceptaven de cap manera. Jo recordo, per exemple, un mestre, el Daniel, no me'n recordo el nom, que nosaltres li dèiem Daniel, que el vam tenir de castellà, de llengua castellana, i en certa manera recordo que ens va fer estimar la literatura, no? I, a veure, després altres professors, però en aquest cas, això, trobo que ell ens feia llegir, recordo que teníem el llibre El Platero i jo, de Juan Ramón Jiménez, i cada dia ens feia llegir un poema, i a partir d'allí nosaltres n'havíem d'escriure un altre. I això, ostres, jo crec que era una persona que te feia estimar allò, no? I trobo que va ser, no sé, a mi em va marcar, em va agradar molt. I després la música que tocava, no? Podia ser des de grans èxits que donava la Caixa, aquells vinils que donava la Caixa de grans... Éxitos del verano, Camilo Sesto, Nino Bravo, Fórmula Quinta, Los Diablos, els grups de l'època. O bé, quan triaven amb criteri, el mossèn, doncs, posaven discos molt bons. Per exemple, tinc un gran record que me la sé de memòria, i tota una generació de santpauencs que han estat aquí se la deuen saber, és la banda sonora de Cabaret, de la pel·lícula amb la Liza Minnelli, de protagonista, que és excepcional, aquella banda sonora. I, clar, te la podia cantar, no? Money, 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 i tot se la sabíem i l'anàvem tatarejant, aquesta la posàvem molt. L'activitat educativa es complementava fora de l'horari lectiu amb extraescolars que es duien a terme majoritàriament en dissabte, com l'ensenyament de la llengua catalana i història de Catalunya, que es feia de manera voluntària, la projecció de pel·lícules i documentals, teatre i visites a indústries i museus. I això de la catalanitat, amb el sentit aquí, a una hora complementària que teníem a la setmana o dues, ja ensenyàvem el català, quan encara no es podia ensenyar a cap lloc, no? Ho dia amb aquest aspecte. Vull dir, me va xocar una mica tot això, i vaig entrar de seguida, perquè em van convèncer de seguida. Vull dir, és una cosa que vaig acceptar, igual que la qüestió de l'esport, sí. Per mi, haver estat intern al Sant Pau durant 4 anys, a començament dels anys 70, significa, per un cantó, aquest record d'aquesta pèrdua de llibertat individual, de no haver fet molt, de no haver fet el que molts nens feien, però per l'altre també per mi significa una escola de cultura, de catalanitat i de democràcia, en un moment en què el món de l'ensenyament, a grans trets, no era cap de les 3 coses. Llegir Astèrix i Obèlix amb la teva llengua, i no amb la llengua en la que et donaven classes. Això avui en dia ho expliques, i quan sigui més gran ho explicaré al meu nen, i dirà, què m'expliques, papa? Doncs sí, llegir amb la teva llengua. Veies que hi havia un altre món, hosti, no és el món que m'han explicat a casa, no? O parlat de Salvador Espriu, o parlat de Miquel Martí Pol, o de la nova cançó, no? Que hi havia cantants que cantaven, clar. Hosti, descobreixes tot un món nou, que no és que te l'hagin amagat a casa, perquè la família seguia la seva inèrcia. Ma mare escoltava Manolo Escobar, català, però ja està, i Antonio Machín. Jo aquí descobreixo Lluís Llach, i Joan Manuel Serrat, i Raimon, i Pi de la Serra, i Paco Ibáñez, també. I Calapayún, i grups de Xile, vull dir, no només cultura catalana, sinó una cultura de resistència, podríem dir, al règim, que es manifesta de moltes maneres, no? I tot això va entrant amb un nen preadolescent, i et forma per tota la vida. Doncs aquest centre, en la qüestió del català, va tirar bastant endavant de forma bastant decidida, amb coses com hores de català a les classes, amb coses com certàmens literaris. Aquest aspecte jo crec que cal remarcar-ho. I és bonic, perquè quan parlem d'un col·legi acabem parlant d'una comunitat educativa, acabem parlant d'una família. Això no és una associació que ens aplega uns interessos concrets, sinó que en el fons ens aplega un moment de la vida en el que fem un camí i en aquest camí anem junts, com una família. Això és una comunitat educativa. L'educació és importantíssima, és vital. Segurament, juntament amb l'educació que rebem en la família, és allò que al final ens acaba forjant com a dones i com a homes. Possiblement el record més lúcid que en aquests moments tinc és el de la meva classe, la dels meus companys, no? I quan jo penso en ells, que quasi que podria reproduir un per un, no? A través de la llista que ens anaven enumerant, veritat, i vas veient les seves cares, amb uns ens hi trobem i som amics, recordo
amb molt de carinyo, no? Totes aquestes cares, totes aquestes persones que ens vam educar conjuntament, que la vida ens ha portat cap a professions diferents, estadis diferents, però que al final te n'adones que l'escola són les seves instal·lacions, són tot allò que físicament és, però sobretot és el conjunt de les persones que fan la comunitat. En una mateixa aula de 40 alumnes, que coincidissin persones que després han tingut uns més, els altres menys, una certa projecció política, no deixa de ser curiós, no? Perquè en la meva aula, ja us deia l'enquesta, que hi havia des del Pep Bargalló, que va arribar a ser conseller en cap de la Generalitat de Catalunya, hi havia el Joan Besora, que va ser i que és el número 2 de la mà dreta del president de l'autoritat portuària aquí a Tarragona. Hi va haver-hi el Ramon Massaguer, que va ser secretari general del Departament de Sanitat, després del conseller venia ell, de pensar que és la conselleria que més pressupost té a tot Catalunya. Després va ser gerent d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona, és una persona que va tenir també una projecció important. I hi havia el Joan Maria Sardà, que va ser diputat al Parlament de Catalunya i ara és alcalde de la Pobla de Mafumet, per exemple, moltíssim, i més, i segurament 5 o 6 persones que després van ser alcaldes de diferents pobles d'aquí de la nostra província. Crec que va ser un grup molt prolífic en aquest sentit. I probablement, pensant-ho, segurament no hauria de ser perquè quan nosaltres va haver-hi l'adveniment de la democràcia, nosaltres l'any 78 devien tenir uns 20 anys, una cosa així, i no hi havia gent preparada en el nostre país amb experiències de diàleg, de pacte, de direcció, etc., perquè estaven prohibides aquestes activitats. Però l'experiència que ens van fer viure aquí al col·legi de desenvolupar l'esperit crític i del servei a la comunitat i l'esperit de servei propi, d'altra banda, de la col·lectivitat eclesiàstica, de treball per la comunitat, etc. Jo crec que això ens va fer despertar la sensibilitat per dedicar-nos altruistament al servei a la comunitat. I en el moment que va arribar la democràcia, nosaltres estàvem segurament allà a primera fila amb una educació que hi va ajudar. Tenia unes classes, em dedicava amb els alumnes de 8è, els 3 es feia el català, els 3 grups de 8è. I per cert, que en el concurs nacional de la Coca-Cola em van treure el primer premi, el Carles Singler, se'n va anar a l'Argentina de viatge i jo vaig anar a Madrid. Tot això que conforma ara les seves vivències ja els hi quedarà per sempre, i el que aprens allò de molt petit ja et queda per sempre i segurament marca la teva personalitat. Recordo la mort de Puigantic, quan van executar a Puigantic, l'anarquista, el mateix dia, aquí a la presó de Tarragona van executar un holandès, doncs es van fer debat sobre la pena de mort. Clar, amb un nen de 10, 11, 12 anys dius, home, doncs sí, ho parlàvem i cada un deia el seu, i jo crec que això ens ajudava molt a ser persones adultes, perquè aquests temes no es parlaven a la classe de matemàtiques ni de ciències socials, i en canvi els interns teníem l'oportunitat de debatre aquest tipus de cosa. La implantació de noves aules va continuar i això va suposar un increment notori en la demanda de places, que no sempre el col·legi va poder satisfer. En aquest escenari pren especial rellevància la literatura i el foment de la creativitat. Fruit d'això foren les diferents publicacions del centre, essent especialment estable la revista Saula. És l'empremta més visible del dia a dia d'un centre preocupat per oferir una formació integral més enllà de les aules i potenciadora de les arrels del país, com ho manifesta també la participació en les diverses campanyes al país a les escoles a finals dels anys 70. Després també una altra cosa important, o crec que és interessant, és que aquest col·legi que havia començat amb molts pocs nens, en definitiva l'any que vaig estar jo, l'any 67, érem 160 nens amb 4 mestres, paulatinament va créixer molt en nombre d'alumnes i es va crear un prestigi molt important, i la prova és que no podíem acollir tots els nens que demanaven inscriure's. Llavors es va buscar una primera solució,
que a mi no m'agrada, però me la vaig trobar l'any 74, i era fer un examen als nens. Que la gent de la nostra generació, quan juguem, per exemple, al Trivial amb els nostres fills, doncs els guanyem en geografia encara, perquè en aquells moments era una de les assignatures més potents. I recordo que a primer de batxillerat hi havia geografia d'Espanya i a segon geografia d'Europa, no? O geografia mundial. I bueno, doncs, els valors, la socialització que va representar, tot això jo crec que va ajudar que cresquéssim molt com a persones també, no? La nostra formació, tant acadèmica com espiritual, com de valors, com d'humanisme, va ser molt, molt interessant i que això ens ha marcat, jo crec, el reste de la nostra vida. Els hi feien un examen, els nens que havien d'entrar, perquè aquí no hi havia preescolar, llavors els feien un examen i clar, el dia que feien els exàmens havia aquí, no sé, centenars de persones, no? De persones, no de nens no sé quants, i els hi feien un examen perquè tinguessin tots el mateix nivell i quan comencessin primer tinguessin tots el mateix nivell. Per això ja va durar molt poc. Vull dir, no sé, jo ho vaig veure potser un any només, ja després, i això ja ho van eliminar i llavors ja venia per ordre de matrícula. Llavors sí que tots els companys estaran d'acord amb mi que sortíem del col·legi a les 6 de la tarda i quan hi veiem fora al carrer tota una cua de gent, no?, esperant-se, molts passaven la nit esperant aquí per matricular son fill el dia següent. I que per tant nosaltres afavoríem per tant l'esport, no? I per tant doncs s'afavorien les competicions, s'afavorien, no?, doncs, amb altres clubs, amb altres escoles. Amb això col·laborava molt doncs, l'associació de pares i la junta de l'APA, no?, col·laborava molt amb els esports. Ells, bàsicament, eren ells els que organitzaven aquestes competicions amb altres clubs i amb altres escoles, no? I crec que era una cosa que donava molta vida a l'escola. Evidentment, molts pares triaven Sant Pau perquè sabien que era un centre que funcionava molt bé intel·lectualment, perquè hi havia molt de nivell intel·lectual i, per tant, esclar, molts pares triaven Sant Pau per aquest motiu, però no podem excloure doncs, també aquella quantitat de pares que triaven Sant Pau perquè hi havia doncs, uns camps d'esport que estaven molt bé, perquè hi havia doncs, perquè es practicava doncs, l'esport de competició i també els hi agradava i per tant doncs, això doncs, tot ajudava doncs, a que hi hagués un alumnat molt nombrós, no?, aquí a l'escola. Jo vaig fer una prova per entrar aquí, una prova escrita, etc., no?, per entrar-hi i bueno, perquè hi havia moltíssima demanda. Jo també soc de l'època del baby boom, crec. Llavors hi havia molts nens i també recordo que jo als 8 anys que vaig estar aquí i potser ho recordo amb pena, no ho sé, és que érem nens només. Una educació integral no pot oblidar la dimensió transcendent de la persona. Per això, els alumnes rebien de forma estructurada, orgànica i sistemàtica el contingut del missatge cristià. En aquest sentit, són molt els exalumnes que recorden el Via Crucis que mossèn Fort preparava, sempre apostant per la contextualització i la innovació constant en aquest camp. Era una cosa arcaica, no?, passejant la creu allí, i aquí van fer un Via Crucis del segle XX, crec que en van. No sé si, i això hi ha fotos, no sé si n'heu recuperat cap, però existeixen fotos d'això, perquè jo els he vist. I el Via Crucis era bé, no?, fet de la Passió de Jesucrist, no sé què, el Via Crucis, però en cada estació hi havia com aixecàvem uns cartells on hi deia pau al món, bueno, que era una visió més de la religió molt més, no tant allà dalt, sinó més d'aquí, més d'aquí baix, no?, més posant-la a la pràctica i que fos útil per nens, per estudiants, que veiéssim que resar el Pare Nostre està bé, però que repetir una oració com un mantra no té sentit si darrere no hi ha una acció humana, no? I així anàvem fent tota una olimpiada, per dir-ho així, fins a final de curs. A més, com que la Bíblia era pesada, la representàvem aquí. O sigui, cada grup d'aquests agafava un capítol dels Fets dels Apòstols i el representava a la seva manera. De vegades Sant Pau, jo no sé qui era, perquè no coneixia ni sa mare, però és igual, ells inventaven tot un capítol i el representaven aquí. Els altres votaven. Bé, si havia sortit bé o no havia sortit bé, donaven la puntuació. Jo no. El Sant Pau forma part de la meva vida i és així, ja et dic. Em vaig tirar 8 anys de la meva vida, 8 hores cada dia aquí o no sé quantes, damunt que feia esport, vaig jugar a balonmano també, jugava a tenis taula, ping-pong, et passaves més hores aquí, la catequesis de la comunió la vaig fer aquí, perquè la comunió la vaig fer aquí, passes moltes hores. Llavors,
En què ha influenciat? Segurament en moltes coses. Quan era la Quaresma, també vam fer la Vella Quaresma, alguns anys, junt, amb una part la Vella Quaresma i a l'altra part el Carnaval, les caretes aquelles, posant algun estribillo allí i així. I llavors cada setmana, de les potes de la Quaresma, que eren 7 setmanes, llavors en tallàvem una. I així coneixien també els temps litúrgics. Vull dir, era una manera d'introduir-los l'Advent, després la Quaresma, fins que passava ja la Resurrecció. El nombre d'alumnes creixia arribant a assolir, a principis dels anys 80, 635 membres. El centre, davant les noves necessitats de la societat i d'acord amb les propostes d'innovació pedagògica, apostaria per implantar al curs 1982-83 dues aules de preescolar per alumnes de 4 a 5 anys. Alhora, s'introduïa un element de canvi que avui encara és visible, la coeducació a l'aula. L'escola passava a ser mixta. I vaig agafar, la tasca meva va ser buscar les millors professors d'educació infantil de Tarragona. I penso que ho vaig aconseguir. Perquè pensa que a cada classe hi havia 40 alumnes de P3, de P4 i P5 en aquell temps. Això és fort. Una de les coses importants que es va aconseguir, que va ser la primera vegada, l'ensenyament mixte. Important. I vam començar per el cicle, per la preescolar, que no n'havíem agafat. Primer ja es va iniciar la 3, 4 i 5. I vam contractar 2 persones per a cada curs. Amb llistes d'espera, amb molts problemes, perquè llavors eren molta la gent que volien entrar als col·legis religiosos i no hi havia prou places, perquè no hi havia tants col·legis com actualment, doncs llavors vam fer els exàmens. Llavors fèiem aquests exàmens i es feien el primer o el segon de gener. Llavors ja detectaves si hi havia problemes d'aprenentatge, perquè tots aquells nens ja venien del parvulari. Ja havien fet una miqueta de base de les coses. Més tard es feia després també a 5è. I se seguia llavors un itinerari de les formes de l'evolució a nivell psicològica i d'aprenentatge de l'alumne. De primer, segon i després 5è. I quan fèiem els de 5è, que eren els més senzills, es feia el de 8è. 8è ja se sabia la capacitat que tenies, que anàvem dirigint de lletres, ciències o una altra cosa. Per mi el moment més significatiu i més bonic va ser l'ingrés al Col·legi Sant Pau de les noies, les nenes, perquè va ser un motiu que hi hagués una més compatibilitat entre els alumnes, entre els nois i les noies, perquè les noies també és un referent i doncs treballaven molt i s'esforçaven molt en tots els aspectes. I també va millorar l'aspecte educatiu i l'aspecte esportiu, perquè amb les noies vam integrar una cosa que era unes parelles, que era la gimnàstica rítmica. Cada home eren les noies, i era el primer any que venien, tenien llavors 6 anys, i llavors teníem de mimar més que mai. Però va ser una fornada, diguem-ho entre cometes, molt maca, amb gent, molt, ja et dic, va ser una cosa molt bonica. Érem 8 noies, estàvem dividides per la classe de A i la classe de B. A la classe de A estàvem la Helena Garcia, la Cristina Villalba i jo, i a la classe B eren 6 noies, que estava la Montse Bardina, la Susana Miranda, la Ruth Serra, la Sara Ram, la Verònica Barceló i l'Anna Pellegrí. Home, estàvem molt mimades i molt protegides. La veritat, clar, és que érem 3 per classe en una aula i a l'altra érem 6. Llavors, clar, tots els nens era com protecció tant de nens, dels nostres propis amics, com dels professors també. Nosaltres vam començar a fer gimnàstica rítmica i la fèiem al gimnàs de lo que és ara l'escola Bressol.
I ho fèiem allà amb es deia Pilar, em sembla, la professora, així amb el cabell arrissat, i clar, era com una novetat, portàvem un mallot groc i negre, si l'escola era tot groc i negre, el mallot era groc i negre, i era com una novetat, clar, érem 8 noies en una classe, molt bé, ens va agradar, perquè clar, si no era bàsquet, futbol i anar-te'n a pagar. Va ser l'any 1988 que el centre passava a ser concertat per l'administració educativa. També iniciava el seu camí l'Esplai Sant Pau, que realitzava activitats lúdiques i culturals per als infants els dissabtes al matí. També els espais que acollien les residències van adaptar a noves funcions. La primera planta del complex acolliria l'Escola Universitària de Treball Social fins al curs 1994-95. Mentre que la segona planta es converteix en casa de colònies, rebent diferents grups d'escolars d'altres centres, associacions i grups excursionistes. Se feien colònies i era tot el mes de juliol, i llavors 15 dies venien uns nens que eren de Burgos i després els altres 15 venien uns altres nens de Burgos, no? I bueno, estava preparada, les instal·lacions estaven ja preparades perquè poguessin estar i dormir i menjar, cada habitació tenia el seu quarto de bany. Que es van haver de fer moltes transformacions a l'edifici. Això potser és una cosa que no n'hem parlat, però l'edifici estava pensat per ser una residència, no per ser una escola, bàsicament. I per tant, la filial sí, la filial eren aules i es van haver de fer menys transformacions a la filial. Però el que és l'edifici principal es va haver de transformar bastant. I per tant va ser una època de moltes transformacions. Va tocar viure també aquests moments en què la llengua va passar a ser un moment clau, no? I si no recordo malament, durant un any o dos crec que hi va haver un grup en català i un grup en castellà. Els pares, uns s'apuntaven a català, altres s'apuntaven a castellà, però això va durar molt poc perquè de seguida va començar la immersió lingüística, que per cert va anar molt bé, va funcionar molt bé, vull dir, no vàrem tenir cap protesta de pares ni de ningú, i per tant això va ser un dels reptes i jo crec que va ser una de les coses importants, una de les novetats, no? I una de les coses importants de l'escola que vam viure en aquells moments a l'escola. Pel que fa a l'esport, van ser anys d'importants fites en el treball per equips. En vista del creixement en aquesta àrea, es va considerar adequar les instal·lacions. Al curs 1979-80 s'arrangen les pistes, on es va treure la cleda aconseguint la qualificació de reglamentària i es posava un 3x9, a més d'arreglar-se els vestidors. Una inversió que va servir per millorar les condicions d'entrenament de més de 410 jugadors que participarien en els Jocs Escolars de Catalunya a través del Consell Esportiu del Tarragonès. La col·laboració del seminari menor amb el col·legi va permetre concretar un projecte educador molt seriós. Els alumnes de la llavors secció filial que havien acabat el batxillerat elemental anaven a fer el batxillerat superior dalt al col·legi i això va suposar una mena, diguem-ne, d'explosió, s'ha de dir així, en el que eren activitats extraescolars, a la vegada integrades en el procés acadèmic dels alumnes, no? Jo portava la coordinació una mica del Departament d'Esports. El Departament d'Esports era una mica un dels fonaments del col·legi, no? Vull dir, perquè bàsicament tothom participava en algun tipus d'esport, en alguna cosa o altra, no? Vull dir, la nostra idea era que tots juguessin amb alguna cosa i vam diversificar molt. Hi havia el Pont, que portava tot el tema del bàsquet, hi havia en Joan Anton, que entrenava en vol, entrenava, ja dic, així que em va aprendre a marxes forçades, quan abans d'un partit preguntava si eren 6 el porter o 7 el porter, Joan Anton Sadó, hi havia el Serret, hi havia l'Inglès, que també portaven equips de bàsquet, hi havia tota una colla, vull dir, de gent, tots entrenant. I com que no podíem, vam demanar ajuda als pares. Els pares van respondre de seguida, la majoria eren pares que tenien fills que jugaven amb algun esport i tot això, van començar a coordinar, ells mateixos a l'hora dels desplaçaments posaven els cotxes, ho posaven absolutament tot, s'esperaven, ajudaven, van ajudar en moments si s'havien de comprar camisetes, si s'havia de fer alguna cosa o altra també,
per dir, pagaven una mica de quota pel tema de les activitats aquestes esportives i ho portaven realment molt bé, no? I tant així que molts d'aquests pares, quan els seus fills no jugaven, ja hi havien sortit del col·legi i tal, van continuar entrenant i van continuar portant equips que no hi havia ni el seu fill ni ningú, i durant molt de temps donant suport amb tot aquest equip, que possiblement estem parlant d'un equip de 20-25 persones, no?, que portaven totes les activitats, totes les diferents activitats esportives. Puc explicar l'anècdota que una vegada vam anar a Castelló, a una fase de sector portàvem un equip de bàsquet, tenis de taula, futbol i potser handball, 4 equips. Allí el delegat de Madrid, que era del Movimiento, pobre home, no s'ho acaba de creure que un centre que era relativament petit, perquè penseu que només hi havia 2 línies de batxillerat, es presentés en una fase de sectors amb 4 equips, al·lucinava, aquell bon home. Després aquell any sé que en tenis de taula, mossèn Serra, que és el que va posar en marxa el tenis de taula, el Quico Roig va quedar campió d'Espanya i el Vidiell en natació també va ser campió d'Espanya. Vam anar a Orleans convidats per l'Ajuntament perquè havíem guanyat l'equip de futbol cadet d'aquí, un gran equip, un equip molt bo. Vam anar a Orleans i ens vam trobar que allí a Orleans hi havia una competició de jugadors de Portugal, de França, hi havia italians, hi havia alemans, i vam jugar molt bé, però vam quedar els últims. Era un altre nivell, era un nivell de gent pràcticament professionals, no? Tenien nanos amb unes qualitats físiques extraordinàries, i ja dic, nosaltres només veure aquells camps de gespa, els nanos, el primer dia que vam veure el camp de gespa ja se tiraven a terra i donaven voltes i tot, del bé que s'ho passaven allà al camp de gespa, però després moure la pilota, com podíem fer aquí el camp de terra que teníem aquí, moure la pilota quasi d'una porteria a l'altra, allí en un camp de gespa era molt difícil. Era molt complicat, era d'això, no? Els alemans, que eren un filial del Borussia, que feien una preparació física abans de començar, un calentament abans de començar el partit, que si nosaltres el fem no podem jugar al partit perquè no arribem a aguantar tot el partit de lo ben preparats que estaven i amb totes les eines. Però ens van donar la Copa del Fair Play, vam ser molts que vam saber felicitar més a tothom els vam poder felicitar, no va ningú a fer el tonto, ningú va ser d'això, i va ser una gran experiència per tots, no? Vull dir, pels nanos, pels altres i per tots. Aquí vam començar a fer propostes de que segons quins llocs a l'esport li donaven molta més importància. Potser la que li donàvem aquí, a l'estranger, havíem vist que hi havia llocs que li donaven molta més importància i fins i tot hi havia molts llocs que a l'escola mateix, un dia a la setmana, em sembla que era el dijous a la tarda, no feien classes, es feien activitats esportives, tots. De manera que tothom participava en activitats esportives. El conjunt dels esports anava molt bé. Era un ambient extraordinari en aquells anys, com a activitats extraescolars, i hi havia gent molt potent que era responsable, no? Joan Andreu Tors, en Lluís Jovell, Josep Pont, el mateix mossèn Fort, era un gran animador, no? Mossèn Llor, que era del Barça, el cel sigui, mossèn Llor. Bé, i no devien trobar mossèn Joan Serra, que entrenava el ping-pong. Bé, tots els jugadors que hi havia, no? I no devien trobar ningú que s'encarregués del balonmano i m'hi van posar a mi. I jo, d'un equip que eren extraordinaris jugadors, Déu-n'hi-do, guanyaven bastant. Va haver bon ambient. Una mica la història de la John Wayne es va començar perquè per la televisió veiem que hi havia una carrera a Barcelona que era la més important a nivell de Catalunya, i nosaltres aquí fèiem l'atletisme, fèiem molt d'atletisme, el Pont i d'això se'n cuidava també molt de l'atletisme, fèiem molt d'atletisme, i teníem gent que corrien molt bé, i vam pensar, home, per què no provem d'anar a portar gent amb una carrera d'aquestes que ja són professionals, però clar, les nostres categories, d'això. El primer any que hi vam anar ja hi va haver, em sembla que ens en vam portar 2 primers i tota una colla de gent que van guanyar. Teníem nanos que eren molt bons, teníem nanos boníssims corrent i que a més amb una facilitat terrible, i llavors ja va ser quan vam començar a dir entrenem per anar a la John Wayne, i a partir del segon o tercer any ja vam començar a anar-hi amb grups, autocars, fèiem sempre com a mínim un autocar,
de 60 persones com a mínim que anàvem a córrer, moltes vegades més. A Barcelona hi va haver un moment que ens coneixien ja per la marea groga, i érem els grocs. Hi havia categories que quan veia sortir al davant, allò que a més la televisió enfocava en directe, moltes categories d'aquestes, quan enfocaven els petits, alevins, infantils, i tots aquests, i fins a cadets i tal, es veien un color groc per tot arreu. Però clar, si només us haguessis vist al final, no, però els veies al començament i alguns molt bons van estar guanyant diversos anys seguits, ¿no? Vull dir, hi havia nanos que guanyaven, però molt bé, ¿no? Aparte de sacar las copas por la carrera en sí, pues siempre nos daban el premio, la copa, al colegio, digamos, que aportaba más participantes, ¿no? Y durante muchos años fue el Colegio Sant Pau, o sea, ya digo, de que salían a lo mejor 4 o 5 autocares de diferentes categorías, no la di ni es un camino, diferente, ¿no?